Avui s'ha obert el tram tallat per obres de la carretera de Rubí. Ha finalitzat la primera fase de les remodelacions que convertiran la carretera en un passeig integrat a la ciutat. Es restableix la circulació i els autobusos de la línia 9 recuperen el seu itinerari original. La línia 10, però, continua amb un recorregut alternatiu, ja que la segona fase de les obres comença ara i això comportarà modificar el trànsit al segon tram de la carretera. Hola, molt bona tarda. Avui comencem amb aquesta notícia, però també parlarem d'altres. Comencem. Continuen les obres a la carretera de Rubí, però a partir d'avui canvien algunes restriccions de trànsit. Ja es pot circular de nou pel primer tram de la carretera, ja que la primera fase de les obres ha acabat. Noves restriccions del trànsit de la carretera de Rubí amb motiu de l'avançament de les obres de remodelació que s'estan portant a terme des del passat 3 d'abril. A partir d'aquest dilluns es modifiquen aquestes restriccions. La primera fase dels treballs ja ha finalitzat i els autobusos de la línia 9 circulen de nou pel primer tram de la carretera de Rubí, recuperant així el seu itinerari original. D'aquesta manera es restableix la parada Navas, situada a la carretera de Rubí, cantonada amb carrer Navas de Tolosa. La línia 10 també circula pel tram remodelat, però en arribar al carrer de Navas de Tolosa continua seguint el recorregut alternatiu establert amb les obres, ja que s'aplica un nou tall de trànsit a la carretera de Rubí amb l'inici de la segona fase del projecte. I és que a partir d'aquest dilluns es talla el trànsit un segon tram de la carretera de Rubí entre els carrers de Navas de Tolosa i Escuder, per tal de proseguir amb les obres de reurbanització d'aquest vial per convertir-lo en un passeig integrat a la ciutat. L'accés al barri es garanteix pels carrers de Torres i Bages i Vallparadís. La setmana vinent, l'empresa adjudicatària del projecte procedirà a demolir el fressat de la calçada de la carretera de Rubí entre els carrers de Lapan i Prim per executar els col·lectors. Can Parellada compta des d'aquest cap de setmana amb una plaça renovada. On hi havia un espai força degradat, s'ha construït una plataforma amb bancs i jocs de salut per a la gent gran i s'ha millorat l'accessibilitat. La plaça encara no té nom i els veïns proposen que es denomini Plaça de Palestila. D'un espai mort força degradat s'ha convertit en un nou espai de convivència per al barri de Can Parellada, on es pot fer exercici, passejar i comunicar-se amb els veïns. Aquest dissabte al matí ha quedat inaugurada la reforma dels jardins que es troben entre el carrer Amèrica i Itàlia. El talús té una superfície total de 1.500 metres quadrats, però s'han fet obres en uns 890 metres quadrats. Aprofitant una zona de menys pendent, s'hi ha fet una plataforma amb bancs, arbres i jocs de salut. El que hem volgut fer també com a demanda de la societat de veïns és convertir-lo en un espai de trobada, de relació, de convivència, i el que hem fet doncs, bàsicament és això, no? És posar aquests jocs biosaludables per la gent gran, per millorar la qualitat de la vida de la gent gran, fer millores doncs, en temes d'accessibilitat, en temes de jardineria, de manteniment, i en definitiva doncs, recuperar un espai que el barri doncs, tenia abandonat, per dir-ho d'alguna manera, i ara doncs, es posa doncs, al servei de la vida ciutadana de Can Parellada. Amb la voluntat de mantenir un bon nivell de qualitat de vida per a tothom, però sense fer una despesa exagerada, algunes zones s'han deixat amb vegetació salvatge i en d'altres s'hi han plantat oms, esteva blanca o lligabosc japonès, espècies de baix manteniment. Les obres han comptat amb un pressupost de més de 70.000 euros i s'han adjudicat a l'empresa Artifex Infraestructures. La nova plaça encara no té nom oficial i els veïns proposen el de Palestina. La comissió del nomenclàtor serà l'encarregada de ratificar o no aquesta denominació en la reunió del proper dimarts. Connectar amb carrils bici tots els municipis al voltant de Terrassa tindria el mateix cost que construir un quilòmetre del quart cinturó. Així ho afirma el president del Víter, Ariz Ferrando. Aquest grup de mans de la bicicleta ha tornat a reclamar que es faci un carril bici per arribar a l'hospital. Ho han fet tallant la Nacional 150 aquest diumenge i amb la col·laboració dels veïns de Torresana. Aquest cop s'han unit dos col·lectius per fer més força en la seva reclamació, un camí cap a l'Hospital de Terrassa per poder-hi arribar a peu o en bicicleta. L'Associació de Veïns de Torrassana i el Víter han agrupat una cinquantena de persones, des de nens en bicicleta fins a iaioflautes a peu. S'han trobat aquest diumenge al matí per anar tots junts fins a l'hospital tallant el trànsit de la carretera. Reclamen que es comenci a projectar un carril de com a mínim 2 metres d'amplada separat amb uns protectors per evitar perills amb els vehicles.
Són inversions socialment molt rendibles, eh? O sigui, estem parlant d'inversions molt petites comparades amb, jo què sé, potser amb un quilòmetre del quart cinturó potser podríem tenir la connexió en carril bici amb tots els municipis del voltant, no? O sigui, són ordres de magnitud realment molt petits comparat amb el que ens estem gastant per altres infraestructures que tenen una utilitat, pues, per, de vegades dubtosa, y que no tiene una rentabilidad social como sería esta, ¿no? Hay mucha gente, y eso lo he visto yo, que viene andando desde el cementerio a pie de carretera hasta el hospital y van con el peligro de ser atropellados, porque si lo habéis visto, no hay espacio ninguno. Hay un arcén que no llega a 40 centímetros y te tienes que meter por medio de las hierbas, la tierra, lo que sea, imposible. Y hay gente mayor, las personas jóvenes podemos ir por la tierra, por la hierba, pero hay gente mayor que yo los he visto que vienen andando por la misma carretera. Es mostren convençuts que aquestes accions són útils, però estan disposats a repetir-les l'any que ve. A més, el Víter també demana més carrils bici per connectar la ciutat amb altres municipis com Matadepera, Rubí i Sabadell. El Raval de Montserrat va acollir divendres al vespre un sopar molt especial. Els associats de Comerç Terrassa Centre es van reunir per sopar a l'aire lliure. Una iniciativa que ha tingut molt bona acollida entre els comerciants. Més de 100 comerciants del centre han celebrat un sopar aquest divendres al vespre al Raval de Montserrat per reforçar els vincles professionals i fer-se més visibles a la ciutat. Aquesta és la primera vegada que prenen una iniciativa com aquesta que també busca aparcar per unes hores la situació econòmica actual. Una proposta que ha estat molt ben acollida entre els 300 associats de Comerç Terrassa Centre que ha organitzat l'activitat. Els comerciants sempre estem al carrer. Nosaltres no defensem el comerç d'un centre comercial, sinó que és a cel obert. Llavors, al moment de fer un sopar tots junts, ja que ens trobem cada dia per treballar, doncs avui el que volem és fer una mica de xirinola i ball. El sopar, en el qual hi ha assistit l'alcalde de la ciutat, també ha servit per reforçar llaços amb la ciutat. És una iniciativa, trobo que molt amable, que visibilitza molt el bon ambient i aquesta unitat que cal molt en aquests temps difícils, un dels elements més importants en què podem combatre aquesta recessió és la unitat, és sumar esforços, sumar positivisme. Una iniciativa que ha tingut molt bona acollida i que alguns dels comerços hi han participat amb tots els treballadors. De l'associació del Terrassa Centre fem activitats perquè la gent ens vingui al centre i perquè vinguin a comprar, no? Llavors, de cop i volta vam dir, ostres, tenim que fer alguna cosa que també nosaltres, en aquest moment, que com està tot, també una mica ens ho passem bé i que fer una mica de pinya amb tots els botiguers i dependència de la gent del centre, no? Després d'aquest sopar més lúdic, els comerciants preparen tot un seguit d'activitats i promocions per fer front al dia a dia dels seus comerços. Comerç Terrassa Centre ja prepara la pròxima nit del shopping, que es farà el 20 de setembre. I marxem ara fins al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Allà, a la Vall d'Horta, trobem un dels edificis més distintius de la zona, la Masia del Marquet de les Roques. La Diputació de Barcelona ha decidit remodelar-la perquè pugui acollir un futur museu dedicat al mas. La Masia del Marquet de les Roques està en obres. El motiu són els treballs de rehabilitació que han de reforçar l'estructura de l'edifici, malmesa pel pas del temps. De fet, fa un any que el punt d'informació que acollia es va traslladar a l'Ajuntament de Sant Llorenç Savall. Les obres duraran fins a finals d'any i en aquests mesos substituiran les cobertes existents de l'edifici principal. El Marquet de les Roques és un dels elements més distintius de la Vall d'Horta al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Va ser dissenyat per l'arquitecte Juli Batllevell a finals del segle XIX i va ser la casa d'estiueig del poeta Pere IV. La Diputació de Barcelona vol museïtzar-la pel seu valor arquitectònic i històric. Si inicialment es preveu una museïtzació de la casa, per explicar... Hi ha restes de la masoveria que són medievals per explicar, amb l'excusa de la casa, explicar tot el procés històric i fins a arribar al moment literari. El Marquet de les Roques, però, no es podrà visitar fins que acabin les obres. La segona fase, que començarà ja l'any vinent, consistirà en la substitució i reforçament dels forjats i la consolidació de l'estructura interior. Diferents famílies acullen cada estiu, des de fa anys, nens saharauis. Són estades que organitza l'associació Terrassa Saharaui. Però, a més d'aquests acolliments temporals, l'entitat realitza diversos projectes als camps de refugiats. Per recaptar diners per a aquestes iniciatives, aquest dissabte s'ha celebrat una festa al Parc de Vallparadís.
El Sàhara Occidental va ser ocupat per Espanya al segle XIX i convertit als anys 60 en una província espanyola més. Uns anys més tard, i a través d'un acord, Marroc i Mauritània es van repartir aquesta zona, però el Marroc va iniciar una ocupació militar contra els saharauis, que es van instal·lar en campaments d'Argèlia. Allà tenen grans mancances en sanitat i alimentació, i és per això que l'associació Terra Saharaui intenta recaptar fons. Cada any organitzem una festa saharaui per que serveixi per donar a conèixer a la ciutat quina és la nostra feina, l'associació Terra Saharaui, i també perquè difondre el conflicte saharaui que encara és vigent des de fa 37 anys. Llavors, normalment aquesta festa la fem al maig, però aquest any hem pensat de fer-la al juliol, que és quan els nens venen dintre del programa de vacances en pau. Aquest any l'associació ha acollit 10 nens dels campaments en famílies terrassenques. A més, també participen en el projecte Un àpat diari a Dakhla, en què aporten menjar pels nens de l'Escola d'Educació Especial d'aquesta zona. Les seves formes de col·laboració són diverses. Cuando se van los niños, cada niño se lleva una mochila con 30 kilos de alimentos y ropa. Y luego, en el momento en que el Frente Polisario, como organización, pide ayuda, nosotros colaboramos, pedimos ayuda a la gente en alimentos, en recoger ropa, y eso en contenedores, el Frente Polisario ya se encarga de llevarlo. En la festa que ha tingut lloc dissabte al Parc de Vallparadís, s'ha fet una xocolatada i ha actuat el Miki Jiménez per divertir els nens. A més, s'ha instal·lat una exposició de fotografies i un estand de l'organització per donar a conèixer el conflicte. Obrim els esports amb waterpolo i és que el jugador del Club Natació Terrassa, Ricard Alarcón, ha estat convocat per Rafa Aguilar per participar en el Campionat del Món de Barcelona. El defensa ha rebut la notícia amb entusiasme i sorpresa. Ricard Alarcón farà el seu debut internacional a casa. El waterpolista garenc ha entrat en la llista de 13 jugadors convocats per Rafa Aguilar de cara a disputar el Campionat del Món de Barcelona. El terrassenc ha conegut la notícia una vegada a la selecció espanyola. Ha tornat aquest diumenge del torneig internacional de Portugalete, últim test abans del Mundial. De la llista de 15 jugadors que han participat al País Basc, el seleccionador nacional ha descartat els waterpolistes del Club Natació Barcelona, Dani Sarcols, i el de l'Atlètic Barceloneta, Fran Fernández. Alarcón, que ha parlat aquest dilluns amb Canal Terrassa Vallès abans no es concentri amb l'equip, encara no s'ho creu. És una experiència que fa un any no m'esperava, perquè l'any passat estava a vacances veient els Jocs Olímpics i jo deia, hòstia, quan em tocarà a mi? Però bueno, ara estic aquí i bueno, a tope. El terrassenc, que a l'agost farà 22 anys, és un jugador que s'ha format al Club Natació Terrassa. Mai ha estat internacional amb Espanya en categories inferiors, d'aquí la seva sorpresa quan ha conegut la convocatòria. Alarcón té clar quin ha de ser el seu paper. La defensa és un aspecte molt important, ja que tot atac és bo per si hi ha una bona defensa. Sempre vas a disfrutar perquè és la teva primera experiència i vols anar a disfrutar, però clar, jo ho donaré tot i ho posaré difícil, però clar, sempre sumant a l'equip. Juntament amb Alarcón, l'altre waterpolista del natació convocat per al Mundial és el porter Iñaki Aguilar. La selecció espanyola es concentrarà a partir d'aquest dimarts a Barcelona. El debut al Mundial serà el proper dilluns contra Nova Zelanda. Els altres dos rivals del seu grup són Montenegro i Grècia. Espanya es va proclamar campiona del món als anys 1998 i 2001. En la seva darrera participació, a Roma ara fa 4 anys, va penjar-se la medalla de plata. I no deixem el club Egarem, parlem ara del seu nedador, Albert Puig. El terrassenc debutarà al Campionat del Món de Barcelona el proper divendres 2 d'agost. Aquests dies es prepara al CAR de Sant Cugat amb la resta de l'equip espanyol. Abans de la concentració, ha explicat a Canal Terrassa Vallès els seus objectius. Fins al proper 31 de juliol, Albert Puig no farà el seu debut al Campionat del Món de Barcelona. Serà en els 200 metres estils. El dia 2 d'agost, el terrassenc nedarà amb l'equip nacional el relleu del 4x200 metres lliures. En els propers 15 dies, el nedador del Club Natació Terrassa ha de fer la posada a punt amb la selecció espanyola que es concentra a partir d'aquest dimecres al CAR de Sant Cugat. Abans de marxar amb l'equip nacional, Puig ha explicat a Canal Terrassa Vallès quins són els seus objectius. Anar allà i fer la meva millor marca i intentar fer el rècord d'Espanya, que ja seria baixar dels 2 minuts. I també agafar experiència com a nivell internacional i mundial.
Jo crec que l'oportunitat que m'han donat ara de poder competir en el Mundial és única. El seu rol és intentar aquest rècord, que seria la seva millor marca, i intentar entrar a semifinals per veure el que és la natació. I la veritat és que l'experiència pot ser per ell molt positiva. Des de tenir ganes de dir, hòstia, això és el que jo vull fer, jo vull estar aquí, jo vull estar a la final, jo vull competir contra aquesta gent, fins a veure la gent com es prepara, com escalfa, com entrena, com es concentra. Vull dir que tot és una novetat. Ell, si té la capacitat d'estar obert i de voler aprendre coses, pot ser molt, molt profitós de cara al futur. Amb 19 anys, Puig afronta el seu primer any en categoria absoluta. El Mundial de Barcelona començarà a competir amb l'elit de la natació, amb l'objectiu de continuar treballant i repetir aquesta experiència als Jocs Olímpics de Rio. És un Mundial absolut, allà està l'elit internacional i a posar-ho tot a la piscina. Jo crec que sí, som esportistes joves, tenim talent i podem arribar a dalt de tot. Jo crec que ens hem marcat un treball a 4 anys, aquest és el primer. Estem en el principi d'un camí, jo el que espero és que tot això li serveixi a ell. Jo crec que ell aquest any ha après moltes coses, tots hem après moltes coses, ell també, i que ens serveixi per el camí que volem fer i que agafi ganes de dir, ostres, sí, jo vull estar aquí, jo vull fer natació i vull fer natació del nivell. Abans de Rio, Puig s'ha marcat com a objectiu mantenir-se en l'equip absolut i estar amb Espanya en les dues properes grans cites, l'europeu de l'any vinent i el mundial de 2015. I no deixem la natació perquè la també nedadora Paula López es prepara per a una altra competició important, el Festival Olímpic de la Joventut Europea, que es disputa des d'ahir a Utrecht, Holanda. La garenca, que forma part de la selecció espanyola infantil, debutarà aquest dimarts en el relleu de 4 per 100 metres lliures. La segona prova en la que participarà serà divendres 19 en els 200 lliures, on buscarà classificar-se per a la final. El mateix divendres, la nedadora del Club Natació Terrassa podria formar part de l'equip de relleu del 4% estils, tot i que encara no ha sortit la llista d'inscrites. La participació de López en el festival significarà el debut de la garenca de tan sols 14 anys en una competició internacional. Ens acomiadem avui amb un comiat, el de la banda terrassenca Cabaret Misèria, que es dissol després d'una trajectòria de 4 anys. Dissabte al vespre, el grup va oferir el seu darrer concert al Barhaus, al pati de la Casa Bauman. Amb la seva música els deixem. Tenen més informació al terrassadigital.cat i al Twitter i Facebook. Que passin una bona tarda. Fins demà. Si ens volen acompanyar, seran molt benvinguts al nostre...